Benvinguts a bord del creuer Lucky Star of the Seas, el més luxós del món. La mala notícia és que aquesta no era la mala. l'ona expansiva del tsunami ens tocarà de ple d'aquí a 5 segons. 4, 3, 2, 1... Estrany, no? Què vols dir? I la resta de passatgers del vaixell? Com pot ser que només ens haguem salvat nosaltres? Estàvem potser som els darrers éssers humans de la Terra. Exacte! I la nostra responsabilitat passa sobretot per preservar l'espècie. Què vols dir? Cal pensar en la reproducció. Mare de Déu santíssim. Déu m'ha parlat. Com? El que sents. Se m'ha presentat en forma de Ricky Martin. Probablement hauràs de deixar-les prenyades a totes si hem de reprovar el planeta. Ai, però si vols començar per mi... Ara? A nadie le amarga un dulce. No, potser més tard. Però si ets el meu chihuahua, llença't sobre mi amb la teva força animal abans que vingui Han Solo. Reial! Els reis absoluts de tota la humanitat. Ho veus? Només de pensar-hi ja se t'ha posat dura. No.